Doncs sí, l'altre dia vaig tastar un vi boníssim. No me'n recordo del nom. Potser si veig l'etiqueta potser et dic, però escolta, estava... Tampoc me'n recordo molt bé com era, però estava superbo, boníssim. Si vols recordar els vins que prens i que tastes, és molt important fer-te una nota de tast. Però igual d'important és saber tastar i saber seguir els paràmetres del tast. Si no saps de què et parlo, pots veure el nostre vídeo com fer-ho en Com tastar els vins com un professional. Per prendre notes de tast, necessites portar sempre amb tu el llevataps. No sigui que et quedis amb ganes d'obrir una ampolla. La copa, i no qualsevol got, una llibreta i un llapis amb goma. Per recordar els vins que tastes o que comparteixes amb els amics, et recomano que et facis una nota de tast. A més, la podràs consultar sempre que vulguis recordar aquell vi. I és un molt bon exercici per practicar el tast. Comencem per la vista. Vi negre de cap a mitja i un rivet violaci. El nas, net amb notes de fruita vermella, compotada, flors, fumat, intens. En boca, una entrada lleugera, una miqueta llaminer. Quan descriguis els aromes, escriu primer sempre el més evident, que potser és l'alcohol. I intenta sempre utilitzar adjectius que t'ajudin a definir i a recordar el vi que has tastat, com per exemple sec, greixós, amarg, àcid, opulent, intens. Hi ha altres maneres més gràfiques de fer una nota de tast, com per exemple amb una línia amb menys i un més. I en allà anar dibuixant l'acidesa, o les sensacions, o la intensitat, si és un vi rodó o si té arestes. El més important és que et facis la teva nota de tast. Ha de ser curta i resumida, i l'única persona que l'ha d'entendre ets tu. No oblidis posar al final la nota de tast una puntuació o alguna anotació que tu t'ho facis recordar. Però mai, en una nota de tast, facis poesia, perquè la poesia no està feta per les notes de tast. De color de la posta de sol d'un dia d'hivern, quan els ocells volen cap al niu i el vent em recorda les aromes de la pluja d'ahir. Després